Una altre dret que es viola és la llibertat de paraula, la llibertat de premsa, la llibertat d'expressió. Els mitjans, alguns canals de televisió que eren d'alguna manera independents, com el canal NTV, que parlava doncs, amb punt de vista crític sobre el govern, va ser tancat, aquest canal va ser tancat. Per exemple, a Nizhny Novgorod, la ciutat de la que ens parlava Aksana Xerisheva, que tenia allà l'Associació d'Amistat Russo-Txetxena, va ser clausurada per les autoritats, es va prohibir l'edició del diari que tractava temes de drets humans, al qual també hi treballa Stanislav Dmitrievski, el qual va ser jutjat per haver publicat alguns articles en aquest diari. Per tant, la llibertat de premsa i d'expressió també està trepitjada. L'assassinat de periodistes també és un fet lamentable que es produeix bastant sovint. Tots aquells que s'atreveixen a criticar el govern són susceptibles de ser eliminats, com per exemple ho va ser Anna Politkovskaya, la periodista de Nova Gazeta, que havia donat llum i posat veu al conflicte de Txetxènia, a les seves irregularitats, a les investigacions, etc. Aquesta informació no interessava al govern i per tant va ser eliminada. El mateix el senyor Yevlyov, un altre periodista i opositor que també va ser eliminat. Per parlar sobre la llibertat de premsa vull aportar un exemple concret. El 31 d'agost del 2008, l'oficina del diari Novaya Gazeta a la ciutat de Nizhny Novgorod va patir un registre per part de les autoritats, com a resultat del qual es van confiscar tota la seva tecnologia molt bàsica, els ordinadors amb els que treballaven, i amb aquest fet ja va quedar paralitzada l'activitat del diari, sota l'excusa de qualsevol cosa que s'hagin inventat per poder entrar a la seva seu. Això deixa palès que no cal grans mesures ni grans mitjans per paralitzar l'activitat d'un diari. O sigui, amb aquestes mesures simples, com confiscar la tecnologia, l'eina de treball dels periodistes, ja n'hi ha prou per parar l'activitat. Després, amb ajuda d'homes de negocis, de businessmen que van fer-los una aportació d'ordinadors i tal, van poder engegar una altra vegada la feina, però la consciència ja queda gravada doncs, que amb molt poc les autoritats tenen suficient per paralitzar-los. No? El mateix passa amb els assassinats de periodistes, que no cal que s'acusi tots els periodistes d'extremisme o no cal que s'instauri una oficina de censura, perquè amb unes intervencions concretes, alguns assassinats concrets, ja es dona exemple als altres de compte amb el que feu.